tenen les pedres està prou bé. Això no es veia perquè estava tot... Sí, estava tot tapat. Per fer les decoracions és necessari que sigui ben tova. Podien treballar més. Vale. D'aquests adossats, perquè aquí té la zona de... La zona K2. Època de la casa, també. No pesa res, Fem com d'antes. Tengo cuidado, Vale. No, aquesta encara. Sí que deu ser conservat, aquesta aquí. Oh! Vale.